Sí, així és, i això és gràcies a les nevades que han caigut els últims dies i també a les que han caigut, per exemple, aquest matí i que aniran a més al llarg del dia d'avui, ja que es preveu que la cota de neu baixi. De neu no en falta pas, sigui com sigui, ja que, i més tenint en compte la neu que va caure tant per Nadal com per Sant Esteve. Estem parlant de 20 centímetres de neu nova aquí a la Masella o de 71 centímetres al màxim registre al Pallars Sobirà. I això fa que aquí s'acumulin ja 85 centímetres de neu i que en molts punts del Pirineu se superi el metre de neu acumulada. Fins fa 2 hores, Protecció Civil mantenia activada l'alerta per risc de llaus a tot el Pirineu català, una alerta que ja s'ha desactivat. Ara el risc de llaus és de 2/5. Les estacions d'esquí catalanes funcionen a ple rendiment, freguen la plena ocupació. Aquí hi ha 70 de 74 quilòmetres esquiables, 9.000 esquiadors al dia, una situació que repetirà fins al 31 de desembre i que es tornarà a repetir també el cap de setmana de Reis, del 4 i 5 de gener. Això fa que les estacions d'esquí catalanes parlin d'una campanya immillorable, una de les millors campanyes de Nadal dels últims 5 anys.